Les coves del Drac, ubicades al nucli costaner de Porto Cristo, han estat nominades com una de les 7 meravelles naturals de l'estat espanyol. Sense dubte, una gran notícia, que contrasta amb el fet de que els propietaris d'aquest paratge emblemàtic encara no han estat avisats per l'organització d'aquests premis d'aquesta nominació. Així tot, manacorins i portenyos contents amb aquest fet. Per nosaltres és un orgull, indiscutiblement, per estar atallada de les coves, a una de les coves de Porto Cristo, en aquest cas les coves del Drac, com una meravella, a les 7 meravelles naturals d'Espanya, la veritat és que impressionant, per nosaltres encantats, encantats, perquè la cosa serà inclús encara més visitada, i realment pel poble és fantàstic. Bueno, tot ajuda, i les notícies bones, no només dolentes, van bé, i això sempre fa sortir amunt la premsa, i la gent al final és com quan vas visitar les 7 meravelles del món. Pues yo la veo que están muy bien, ¿sí? Sí que me gustan. ¿Le ha gustado la cueva? Sí, son muy parecidas, muy similares a las que hay en la zona de Málaga, las de Nerja, y luego nosotros en la zona del Cantábrico tenemos las del Soplao, que también son muy bonitas, pero son distintas a estas. Distintas, bueno, tienen lago. Yo creo que está muy bonita, sí, puede ser, puede ser. Sí, sí. ¿Le han gustado las cuevas? Sí, sí, sí. Y ya vine hace tiempo ya, pero bien, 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 sí, está muy bien. ¿Qué cree que tiene de especial? Pues fíjate, pues toda la marca me gusta mucho, la marca y todo lo que hay, pues es muy bonito, muy bonito. Y está, yo creo que está bien conservado. Muy bien. ¿Sí? ¿Cómo es? Todo lo que sigui manelat y pugui treure lo seu, beníssim. ¿Sí? A mí me contenta molt. Linda. ¿Sí? ¿Por qué? Sí, porque es bonita. Nunca he ido ahí, pero bueno. Jo m'ho pareix molt bé, sempre anirà bé pel poble i per, sí, pel turisme. ¿Habéis visitado las cuevas? Sí. ¿Y qué os han parecido? Perfecto, muy guapas y para el turista es espectacular. Me pareix magnífica, una cosa natural que fa molt d'any que se visita, internacionalment coneguda i que aixeca la nostra terra fins a un nivell molt més elevat que abans. Ja ha visitat ja aquestes coves? Sí, sí, sí. Un parell de vegades? Un parell de vegades, sí. Sí, sí, fa estona. Ah, darrerament no, però vaja, igual. Són sempre les mateixes, sempre molt guapes, molt belles. Què li pareix aquesta nominació per nosaltres? Molt bé, molt guapos. Són molt guapes les coves. Ja visitades? Sí, sí. I què és el que més li ha agradat? El lago i tot el que hi ha de dins. Tot és molt guapo. Bona, bona de tot, perquè són de veure. Què suposarà per Manacor tenir aquestes coves nominades? Més turisme, que l'on de Mestè. I bueno, això. I més el vent, no? Bueno, tot més. Per tothom val del més. Pues me pareix que està molt bé. Sense cap dubte això pot suposar un revulsiu per l'economia de la comarca, que vengui més gent i, en fi, només veig coses positives. I Mallorca i Manacor serà més conegut encara, no? Òbviament, també suposarà que Manacor encara sigui més coneguda de tota l'illa, òbviament, i a la península. I d'ara només resta esperar el resultat final i esperar que aquestes coves es converteixin definitivament en una de les 7 meravelles naturals de l'estat espanyol.